La gent del Club Poliesportiu Santa Pau estan farts de l'onada de robatoris que estan tenint des de l'agost passat. Segons el club, fins a 13 han estat les vegades que han entrat a robar en diverses zones de la zona esportiva, la darrera entre la tarda del dissabte passat i primeres hores del matí del diumenge, aquesta última hora en la que va arribar el president a les instal·lacions del club i es va trobar forçades dues portes del magatzem. Els lladres es van emportar carn congelada, embotit i begudes. I bueno, vaig veure les portes obertes, esbotades i unes balles que tenim de reforç per darrere les portes també aixafades. El que ha passat aquesta vegada, el xafastre que han fet ha sigut important. Això fos un lloc que hi hagués coses de valor, però és que ni així, no és tolerable. No sé si s'han de canviar lleis, si no s'han de canviar, si els polítics hi han de posar-hi més mà, els jutges, però alguna cosa o altra s'ha de fer. Segons els Mossos d'Esquadra, la investigació segueix oberta i fins al moment no hi ha hagut detinguts. Des del consistori creuen, per la informació que els ha proporcionat els Mossos, que l'onada produïda a la zona de Cala Guapa, els autors serien bandes organitzades, però en el cas de la zona esportiva no. L'equip de govern està plantejant-se la possibilitat d'instal·lar càmeres de vigilància en zones on s'han produït robatoris en els últims temps, com les escoles o la mateixa zona esportiva. El Batlle de Santa Pau lamenta també la reducció d'efectius que està patint els Mossos d'Esquadra i segueix reclamant més patrulles al poble. Perquè sí que és veritat que a la comarca de la Garrotxa hi ha una manca brutal d'efectius de policia i aquestes places no es cobreixen i llavors bueno, això va en detriment de la seguretat de la comarca de la Garrotxa, no? Que al haver-hi pocs efectius, aquests efectius no poden estar fent la seva feina, que és el carrer, i llavors bueno, hi ha aquesta més inseguretat. En el cas concret de la zona esportiva, el novembre ja va patir un robatori encara pitjor. Va ser quan els lladres van endur-se tot de bicicletes de spinning i material vari del pavelló. Santa Pau és un dels municipis de la comarca més castigats pels robatoris.